Sabem que a la seva terra natal, primer de tot, una de les poques coses que sabem és que ell va arribar a ser policia. L'administració estava majoritàriament, els llocs de direcció de l'administració, millor dit, estaven majoritàriament conformats per blancs, per tant, per britànics, gent del Regne Unit, que era qui administrava doncs, els principals llocs de poder d'Uganda, però en canvi la part més baixa dels treballadors públics, en tots els àmbits, no? Des de la part més baixa, per exemple, de l'àmbit administratiu, els policies de base o la gent que s'encarregava del manteniment d'infraestructures, per posar un exemple, doncs tot això moltes vegades sí que estava aquests càrrecs ocupats per població local. El nostre protagonista va arribar a formar part de la policia britànica d'Uganda i per tant a partir d'aquí sabem que va tenir una certa formació en la gestió d'armes. Per raons que no acabem de saber, diguem, hi ha qui diu que va ser perquè es va enfrontar a una persona amb la qual treballava. Aquell 1 de gener de 1954, a la ciutat de Magi, que està en aquell moment al Congo belga, va embogir, literalment, va agafar una destral i en un barri d'aquesta bonica ciutat de Magi va començar a atacar persones de manera relativament indiscriminada fins a arribar a cops de destral a 21 persones, ni més ni menys. La nit més fosca.